dos homes. Un estil. Dues voluntats. Una passió. Peugeot 309 Dream. Peugeot 205 Dream. Dues formes distintes de ser diferent. L'esperem a la xarxa de concessionaris Peugeot Talbot de Catalunya. Com ho veu? Molt bé. Aquí mateix m'han graduat les ulleres. Aquí mateix he pogut visitar diferents departaments i aquí mateix, a Rambla Catalunya 22, m'han fabricat i lliurat les meves ulleres i només en una hora. Aquí mateix, a Vision Lab. Rambla Catalunya 22, Barcelona. Vuelve el aire acondicionado Pingüino de Longhi. El Pingüino de Longhi transportable de casa a casa. Móvil, de habitación en habitación. Silencioso horas y horas, y que se instala en un segundo. El único en el mundo que enfría por aire o por agua. Pingüino de Longhi. Fruco 100%, el millor de la fruita. Descobreix Termogel per un gust ferm, per un cos sense estries ni cel·lulitis. Termogel, la forma desitjada. Presentem un analgèsic que actua on fa mal. Reflex Spray, en els dolors de músculs i les articulacions. On et fa mal? Aquí? Doncs aquí, directe al dolor. Veieu-ne la composició. No l'apliqueu abans dels 7 anys ni damunt de ferides ni mucoses. Reflex Spray, on fa mal. Si un cotxe té una vida molt forta, però per dintre té la protecció de Repsol Super, la resta té solució. Un lubricant Repsol d'avançada tecnologia i màximes prestacions. Repsol Super, superprotecció pel seu motor, per arribar molt lluny. 10 minuts. You can't do it now. Hey, how you doing on the crossword, everyone? I don't do well in the year. Aperitius Pix Larios. La seguretat al volant exigeix absoluta precisió. Per això Michelin utilitza la tecnologia del làser en la fabricació dels seus pneumàtics. Resultat? Els pneumàtics Michelin són tan segurs que li permeten de reaccionar a la dècima de segon. Michelin, la precisió del làser. Des de la finestra, el món apareix en la seva veritable dimensió, desvetllant infinites textures. I la meva mirada torna a ser tan clara i nítida com si obrís els ulls per primera vegada. Noves videocàmeres Panasonic. Finestres obertes al món. Cada moment de la teva vida té un color especial. Un color que no pots arriscar-te a perdre'l. So don't be afraid to live in the show.
Per aconseguir-lo i reviure'l sempre, hi ha una pel·lícula en què pots confiar. Kodacolor Gold. T'imagines alguna cosa millor? Notícies Nit s'informarà de l'estat de setge declarat a l'Argentina a causa dels saquejos que hi ha hagut a la ciutat de Rosario i altres ciutats del país després que Raúl Alfonsín va anunciar dràstiques mesures econòmiques per controlar la inflació. Es parlarà de la cimera de l'OTAN que ha acabat avui a Brussel·les amb l'aprovació d'un acord global sobre desarmament i d'una declaració separada en la qual es dona suport a la perestroika de Mikhail Gorbachev. També s'informarà del torneig de Roland Garros, en què Ivan Lendl i Boris Becker s'han classificat per a la segona fase del torneig, mentre que Emilio Sánchez Vicario no ha pogut jugar per una lesió a l'esquena. Aquestes i altres informacions en el Telenotícies Nit, després del programa Crònica 3.